Que no surti d'aquí. I atenció, perquè mentre totes les mirades del cap de setmana es giraven cap a Califòrnia, ha saltat una última hora importantíssima. I una última hora de les grosses que val la pena comentar. Segons Demois, el compte d'Instagram i podcast de Safareig amb informació exclusiva del món de Hollywood, la Rosalia té una nova il·lusió. Els que estem il·lusionats som nosaltres, que estem somrient els tres, com tontos. Sí. De l'emoció que ens genera, en el meu cas, tenir una informació tan sucosa sobre una estrella tan propera a nosaltres i poder-la comentar. Tenien, en definitiva, senyals de vida de la Rosalia, Sí. perquè els enyoràvem. Teníem molta gana, la necessitàvem. Sí. Estàvem farts ja d'analitzar publicacions d'Instagram. Necessitàvem fets. Dius que, segons aquest compte, segurament la Rosalia tindria una nova il·lusió, i jo afirmo que almenys això és el que sembla segons les fotos que s'han compartit, on surt molt afectuosa amb un noi. Són unes imatges de fa menys de 70 hores a Beverly Hills, i ell és el primer noi amb qui la relacionem després que ho deixés amb l'actor Jeremy Allen White a finals de setembre, que fins ara era l'únic nòvio que havíem conegut des que ho va deixar amb Rauw Alejandro. I qui és aquest noi? Perquè, És la pregunta que es fa tothom. bueno, és com quan a casa et diuen i qui és ell? No? Explica'ns una mica. Ell és Emilio Sacraia. Sacraia. Direm Emilio a partir d'ara. Nascut a Berlín, és actor i també cantant. Té 28 anys, 4 menys que la Rosalia, se n'ha anat amb un iogurín, i fa 1,83 m. Que pot semblar un detall absurd, però s'està trencant un patró, perquè la Rosalia sempre havia tirat de noi baixet. tapet. Però com no li ha funcionat, o sigui, ara igual està provant a l'altra banda. Sí, l'altre detall que a mi m'interessa particularment d'aquest noi és que està... Fort és una paraula que li queda petita. Li deu fer mal. O sigui, ell li deu fer mal. L'estómac, tot, perquè està tan fort que sembla que hagi de petar en qualsevol moment. Puta roca. Sí. Exacte. Ell és actor des de ben jove, però va fer el salt internacional el 2020 amb la sèrie de Netflix Warrior Nun. Did you just call me soft? Well, if the beach house fits. La monja guerrera. És una sèrie de televisió fantàstica i dramàtica. Jo d'entrada et diré que crec que car de por. O sigui, que és com de terror. I està basada en uns còmics. L'Emilio feia un paper secundari, però va ser força viral i va arribar a més de 700 seguidors, a 700.000 seguidors a Instagram. No acaba de ser la mateixa persona, per això, aquí. El tràiler que estem veient d'aquesta sèrie. Home, tenia 5 anys menys. Era un postadolescent. No. A més, aquest noi... és a dir, jo hi ha fotos on el veig i penso és el tio més sexy que he vist mai, que guapo, i hi ha fotos on el veig i el veig horrorós. O sigui, crec que també depèn molt de la perspectiva on el Potser no és fotogènic, se'l veu molt diferent. És Roger, guapíssima i que no és fotogènica. Creu-me que sí que és Sí, fotogènica. més que tu segur. O sigui, que puntito en la boca. Amb el nòvio de la Rosalia no t'hi poses, nen. Atenció, perquè a més en aquesta sèrie, La monja guerrera, en el fons, és la primera vegada, d'alguna manera, que van coincidir amb la Rosalia. Com? Pareu l'orella, perquè aquest és el tràiler de Warrior Nun. My whole life, I've dreamt about being dead. I leave my body, and I see myself from above. A normal girl. La Rosalia va formar part de la banda sonora de la sèrie, la primera temporada, i jo diria que aquest, si més no, bé, és un dato d'aquests curiosos que a mi sempre m'agraden. Ara es rumoreja que l'Emilio podria ser el protagonista de l'adaptació d'Ales de sang, que és aquesta saga famosíssima del món de la literatura juvenil, i per això últimament està sent especialment viral ell, perquè realment a BookTok i aquesta mena de llocs on es parla de llibres, està sent el protagonista. I com he dit abans, ell també és cantant, va iniciar el seu projecte musical el 2020, just quan ho acabava de petar amb aquesta sèrie de La monja guerrera, i actualment té 674.000 oients mensuals a Spotify, que no és poca cosa. So ging alles entfernen, auf was ich berührt hab.
No sona malament, eh? És un flow ibisenc en alemany. Sí, Sunset. Sí, és veritat. Mira, Oques Grasses té més oients que ella. Quants en té, Oques Grasses? 742.000 mensuals. Allà estan. A mi m'encanta. Home, però és té Sunset, flow. això. Entra bé, Entra molt bé. Vespreig. És que és Ibiza. És de així. vespreig, això. Ha tret 4 àlbums i li han funcionat prou bé. I a més, i això sí que em va deixar... Aquí vaig haver de googlejar en anglès, perquè no hi havia informació Hòstia. ni en castellà i, evidentment, menys en català. Però és que resulta que aquest nano, a part de ser actor, a part de cantar, a part de morrejar-se amb la Rosalia, ell és pare! Para d'aquí. Pare d'un nen! Una criatura, Déu meu. Quants anys té el nen? Mira, sé que no us ho esperàveu. He de dir, Marta, que no et puc respondre cap pregunta sobre aquest criu o cria. Jo tinc entès que és un nen, però no se sap res més. Ell va explicar el 2024 senzillament que era pare durant la promoció d'una cançó i ho confessava comentant que sempre havia volgut mantenir aquesta part de la seva vida en privat perquè sempre se sentia molt jutjat quan feia pública detalls de Pare jove, això sí. pare jove. Pare jovenet. Però clar, tampoc sabem si el nano té 12 Té un anys any o en té 15. o Clar, 2 mesos. Clar. Bueno, Clar, aquí quan comences a buscar informació sobre el que és la seva vida personal, és veritat que descobreixes que és extremadament discret. I, de fet, per exemple, gairebé no li coneixem cap exparella, només una tal Jenny Augusta, que també és actriu, i que, per exemple, l'any passat encara anaven junts, però no en sabem res més. ni si és la mare de la criatura, No, ni no, res. no, no, no. Això és el que sabem d'ell. Per mi, És un nom nou per Sí, aquest sí, programa, sí, sí. Vull dir, no el Totalment. coneixia, Nou no el teníem cromo. gens controlat, Nou a cromo. l'Emilio. a per mi l'àlbum de persona Panini. nova totalment. I persona molt misteriosa, perquè queden bastantes preguntes per resoldre. Tornant, però, a la relació amb la Rosalia, què en sabem d'aquests dos? Tampoc no gaire cosa. Mare de Déu. És que aquí una imatge val més que 1000 paraules, Sí, perquè- realment, perquè la foto de l'abraçada la tenim. Sí. Jo m'imagino que el podcast de Moi ho desenvoluparan els propers dies i jo estaré pendent a veure què expliquen. Però de moment el que sabem només és que se segueixen a Instagram, que ell, com que fa boxa, pot ser que hagi introduït a la Rosalia en aquest univers, que fa pocs dies compartia també que estava fent boxeig, i que fa pocs dies, com hem comentat a l'inici, i com dius, Marta, com veiem a les imatges, van sopar plegats a Beverly Hills al Cipriani. Un dels meus restaurants preferits, italià, amb diversos locals a tot el món. De fet, va ser també en un Cipriani, aquest cop a Nova York, que la Rosalia va dinar amb en Rau Alejandro sent ja exnòvios el maig passat. O sigui, És que la el Rosalia seu li agrada. restaurant de cites. Deu tenir la targeta ja de... I el Cipriani Menús. té un punt de, i això que diré que se m'entengui molt bé, però de tagliatella per rics, en el sentit que tu ja és a dir, no et fallarà. És igual si estàs a Nova York o a Los Angeles o a Venècia, que saps que és un Cipriani, saps? Llavors ja saps, ja Saps que coneixes és el casa. local. Ja saps què et pots demanar. És un local prou romàntic, on bàsicament podeu menjar pasta, i no sabem exactament què van demanar, no? Quina mena de pasta van demanar al cambrer. Però el que queda claríssim amb les imatges que han transcendit és que entre ells sí que s'han ben menjat! A veure, un moment. Què No. està sonant? Què li passa? Hi ha És una que les senyora fotos pagant-se són- aquí, eh? Les fotos són... Dic, deixem de parlar del puto restaurant. M'és igual quan val el plat de pasta. La pregunta és quan val aquest morreig. No es morregen a la foto, però jo intueixo que ja Ho està. notes, eh? Són unes fotos d'ell Interpretació. sortint del restaurant. Ella l'està com abraçant. Senyora, a mi Un moment, m'està un moment, un moment. distraient, també. Segueixi. Baixa la senyora, que està hiperventilant. Bueno, està tenint un orgasme, No està sé en què contra està de tenint, l'orgasme femení. Però a aquesta hora... Ella s'abraça a ell a les imatges i ell li diu alguna cosa. No només Ara hi ha ella, un senyor, ara ha entrat un senyor. Pues perdona, des d'aquí reivindico els senyors que gemeguen. Sense passar-se sempre. El senyor és de molt menys amagar que la senyora. Hi ha senyors que pots estar follant amb ells i pensar que s'han mort. Un moment, Perquè no fan ni un so. Dius, digues alguna cosa, demostra alguna cosa, fes un gemec de tant en tant. Els nens ja no van a l'escola, eh? Avui Vull dir, és perquè setmana en aquest moment hi ha delicada. molts desplaçaments a Sí. Catalunya i està molt bé parlar de tot Que posin amb Catalunya les Informació, criatures. home, Catalunya Música. Que no canviïn, però simplement que ho tinguem present. El cas, que, com dèiem, el morreig no es veu, però ella té una manera d'agafar-se a ell i de com dir-li alguna cosa a l'orella, mig menjar-li el coll, etc, que ja es veu que aquí Sí. s'han vist amb Sí. totes les postures possibles. A més, ella es va presentar en tetes a la cita. Què vols dir, en tetes? Ella duia un vestit negre, molt transparent, Sí? que si ho busqueu ja ho veureu. Se li marca, bueno, se li veuen els mugrons, se li veuen les tetes, literal. Se li veuen els pits.
I jo estic tremendament a favor i em sembla que ella és la millor. Perquè presentar-se a una cita així... Bé, és una servimenta de petxina impressionant. De postre van fer un cigarro de la mida del cap de la Rosalia, això també ho tenim clar. Ah, fuma, ens Fuma ell fuma, també. l'Emilio. L'Emilio no ho sé, tot i que tot apunta, Perquè si deixes que la Rosalia estigui al teu cotxe, que és el que hem pogut veure, la Rosalia del copilot, amb una pipa a la boca, que és que jo gairebé et diria que probablement és un porro, perquè jo aquesta mida no l'he vist mai en cigarro. Bé, això és l'activitat que hem vist que hi ha d'haver entre aquests dos. On Un van cigarro anar? Això ja no ho compartit, sabem. Bueno, a casa seva a O a un destrossar-se. hotel. Això és tot el que sabem i la resta, Marta, són tot incògnites. Com s'han conegut? Ni idea. Quants cops s'han vist? Potser era la primera cita, tot i que a mi em semblaria molt valent per part d'ella parlar-li Menjar així al coll. coll i Menjar anar amb coll a la tetes. primera. Juliana, has anat espiant una mica les seves interaccions a Instagram. És que no hi ha gaire regal de likes, No. També perquè és gent molt espiada, Vull dir que és gent que sap que els hi tenen molt el focus a sobre, i jo suposo que s'amaga. Jo vaig veure un m'agrada de la Rosalia de potser fa un mes o fa unes setmanes, però previs no. Ara, si veíssim els missatges privats. Ah, això ja Unes potser seria una altra història. barbaritats. Sí. No ho sé, potser és un amant sense importància, saps? Però llavors una mica en dreta cuixa. Però per què es deixen veure junts? Si fos un amant sense importància. Clar, aquesta és la pregunta. Com estan d'il·lusionats? Potser hi ha un punt més d'il·lusió i per això els és igual, o potser és promoció de la nova era de la Rosalia, que jo ja sabeu que sempre penso que aquestes fotos són no mentira, perquè Comercials. jo m'ho crec que s'agraden, però dic, ells queden, com quedaríem tots, i a més truquen i diuen, hola, quedarem al Cipriani, que Feu jo les trec fotos. disc d'aquí 3 mesos. I a part jo penso, ell potser es vol fer conegut en una sèrie de llocs hispanoparlants que fins ara no havia arribat, Ui, ulls de rata, perquè a mi no m'havia arribat encara l'Emilio amb els seus 700.000 seguidors a Instagram, que són prous, però és ningú al costat de la Rosalia. No ho sé. En tot cas, la pregunta més important aquí és, ell ja ho folla bé? És la més important, aquesta? Clarament, a més. Això només ens ho pot respondre una persona. Bueno, potser més a una. Potser més d'una, però Si no és les pare, coneixem. I no hi tenim accés. No hi tenim accés. No crec que duri gaire. Mira, aquí la meva porra. Jo crec que no els Mira, veurem mai més junts. Mai més junts. Ho dic així de clar. No, potser una vegada més, allò anant al cinema, com fèiem en Jeremy. Bueno, ja. Jo crec que són follamics, que s'han vist, devem estar com a molt a la 5a cita, màxim. Sí, màxim, t'ho compro. Sempre de nit s'han vist, em penso. De dia no es coneixen. No es No, coneixen. no. Sempre deuen haver quedat, a més directament en hotel o a casa de l'altre. Ah, però no es queden a dormir, no dormen junts. Poder sí, però això Llavors ja... sí que es veuen amb la llum Al del matí, dia, no? sí. No, però marxa molt ràpid, ella. Sí. O ell. Desperta i ja és fora ell. Són vampirs. Sí, com va dir ella mateixa en una Exacte, cançó. amb en Raúl Alejandro. Amb en Raúl Alejandro, cosa que em va dir fatal. En qualsevol cas, són follamics seguríssim i clarament ja els hi va bé que se'ls vegi junts, perquè si no, no haguessin anat al Cipriani. Potser no és intencionat, però no els importa. Estem això parlant està d'ells, clar. sí. Nou cromo al programa